Ahir es va presentar a la sala de plens del Consell Comarcal de la Garrotxa la nova guia turística Tot Garrotxa, que enguany s'ha dissenyat per renovar la seva imatge, innovar en els continguts i ampliar les rutes. La publicació va néixer l'any 2019 en un format inicial de revista i recull la informació dels principals punts d'interès turístic del territori. Com a novetat, en les pàgines interiors, en el centre de la revista, hi trobarem un mapa de la Garrotxa a les pàgines centrals. I, per tant, aquest mapa és més que aquell mapa que ja utilitzem habitualment per tal d'informar els visitants aquí a la comarca, però el volem incorporar a la guia per tal que sigui també una guia més pràctica, per poder explicar a la gent on es troba, on vol anar, on pot trobar doncs, les diferents inquietuds o les diferents peticions que ens fan els visitants quan venen a casa nostra. La guia és una col·laboració entre el Parc Natural de la Zona Volcànica i el Consorci de l'Alta Garrotxa i ja s'han produït 55.000 exemplars en català, castellà, anglès i francès que seran distribuïts a través de les oficines de turisme de la Garrotxa i també es podrà trobar en allotjaments, restaurants i empreses d'activitats associades al turisme de la comarca. La importància de la guia és desfragmentar el que serien les zones de més ocupació, però també donar una visió de el que és la comarca i els seus establiments. És una guia on hi ha tots els membres també de Turisme Garrotxa, tot el sector privat, on estan ordenats tots el que serien els restaurants, els hotels, les activitats. I l'importància també d'una mica de la guia és que és una mica l'eina de capçalera dels establiments turístics. No? En aquesta nova edició s'hi trobaran nous indrets que s'han posat en valor recentment, com els espais museístics dels volcans de Roca Negra, Sant Marc i Puig-roig, a més d'una vintena de rutes pels municipis i entorns naturals de la Garrotxa amb informació sobre serveis, agenda i propostes gastronòmiques.